El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Us ho hem promès, tenim amb nosaltres un dels protagonistes informatius de la setmana. És l'alcalde Jordi Hereu, que va sorprendre tothom dimecres anunciant que Barcelona es presentarà per organitzar els Jocs Olímpics d'hivern del 2022. Això és oportú o oportunista? Clarament és oportú. I ahir vaig intentar explicar, en la conferència que anualment faig, de que justament els Jocs no és l'agenda que Barcelona ha de tirar endavant els propers 10 anys, però que els Jocs ens poden ajudar a tirar endavant. Que hi ha una agenda a Barcelona, que hi vaig explicar, amb uns objectius molt clars, i que aquest és el trajecte que nosaltres haurem de construir els propers 10 anys. El 2010, la prioritat és el combat contra la crisi, és invertir, seguir invertint més que mai, protegir i fer la protecció social i les polítiques socials i tirar endavant l'espai públic, més net, més ordenat, amb més seguretat. Per tant, crisi i futur, justament per superar la crisi, hem de pensar quin futur volem construir. Establir el disseny del futur ens ajuda a superar la crisi en aquests moments. Per tant, els recursos nosaltres ara els estem adreçant al que és prioritari ara, però a la vegada hem de pensar el futur. De manera que nosaltres hem de decidir, entre altres coses, que la diagonal del futur, un moment ja tens les línies 9, 5, 3 de metro desenvolupades. Un cop el pla de Rodalies ja s'ha desenvolupat, tindrem molta més oferta de transport públic a l'àrea metropolitana i aleshores podràs fer la reforma de la diagonal perquè la diagonal sigui el lloc més emblemàtic del centre de la ciutat i puguem recuperar pels ciutadans la diagonal, perquè en aquests moments està envaïda de cotxes. I una persona gran i un nen ningú pot disfrutar, certament, tot passejant per la diagonal. Això canvia el model de mobilitat de la ciutat? És a dir, Això podríem vol dir arribar a tancar la ciutat com, per exemple, fan a Londres, a dir, escolti'm, a partir d'aquí un peatge... No, de cap manera. Podem guanyar dinamització comercial enllaçant la diagonal amb magnífics passeigs centrals com és la Rambla de Catalunya, el Passeig de Gràcia. Podem tenir el millor passeig cívic ciutadà d'Europa. I el tema és si hem de decidir que tenim aquest projecte. La crisi econòmica no és un fet passatger. Ha estat un fet tan greu que ens ha plantejat molts interrogants, que jo crec que els propers 10 anys haurem de respondre i Barcelona té la capacitat per respondre adequadament. I els propers anys nosaltres hem de respondre adequadament a tots els reptes. I abans per això parlava de la Barcelona que és motor econòmic del sud d'Europa, la Barcelona que ha de ser i ha de posar en l'educació de la nostra gent la gran prioritat, en la creativitat, que hem de generar i seguir generant noves connectivitats, que vol dir des del metro fins a les Rodalies, fins al tren d'alta velocitat que ens connecta amb Europa, que nosaltres hem de generar la ciutat de la cohesió. I amb els Pirineus. Anem al 22, diguéssim. Ja veig per on va. Com va sorgir la idea i amb qui la va consensuar? Qui té la idea? Jo. Quan té la idea? Doncs miri, des del punt de vista del desig, és al llarg dels 3 anys, li he de dir, jo que sempre he dit que la meva estratègia no és construir Barcelona a base d'esdeveniments. No necessitem els esdeveniments per lograr els nostres objectius, perquè nosaltres hem encarrilat molts grans projectes aquests 3 últims anys sense això. Però, en canvi, un esdeveniment ens pot ajudar molt a complir aquests objectius de ser motor econòmic, de ser ciutat de la cohesió, de ser la capitalitat de l'euroregió del sud d'Europa, de vertebrar Barcelona com a capital de Catalunya, perquè aquí hi ha milers de barcelonins i catalans que tots pensem que tots ho hem viscut tot, però hi ha molta gent que no l'ha viscut, que ho senten dels seus pares i els seus avis com un gran orgull, però ells no l'han viscut. I, a més, després tenim centenars de milers de persones que no hi eren. Estaven en el món, però no estaven amb nosaltres. I aleshores, tota aquesta gent et diu, algun dia ho podríem plantejar? Jo vaig pensar, bueno, potser algun dia sí. Però com a Olimpiades d'hivern? Com a Olimpiades d'hivern, perquè jo crec que és el que és factible i és possible. Estem competint amb Jaca. Amb Jaca i amb Saragossa, que últimament està tenint molts suports per moltes coses. Tothom entén que nosaltres hem estat lleials defensant altres ciutats. Aleshores, a partir del 3 d'octubre s'obre un nou escenari en el qual tots podem competir. I aleshores la meva reflexió és dir, si és possible i és desitjable
i podem tenir grans objectius a complir, per què no ens ho hem de plantejar? Per què no hem de prendre la decisió d'il·lusionar-nos entorn a un projecte esportiu? Perquè en el 2009, any complicat, Barcelona ha vibrat amb el Tour, ha vibrat amb la Copa Davis, ha vibrat amb 1.400.000 persones a les platges veient la Red Bull. És a dir, l'esport a nosaltres és un motiu d'alegria, d'il·lusió col·lectiva. Què li diu el president del Comitè Olímpic Espanyol? Doncs jo senzillament li dic, escolta, això, jo m'estic plantejant poder fer això. És factible o no és factible? Ho veus bé o no ho veus bé? I ell em diu, doncs ho veig bé. I entre Jaca i Barcelona? Home, això, ell, evidentment, el que ha de dir és que totes les candidatures seran analitzades i, evidentment, haureu de competir. Però jo li pregunto, no pels altres, jo li pregunto per l'opció de Barcelona amb un Pirineu, que és els Pirineus de Catalunya, de Barcelona, de Girona, de Lleida, tots els Pirineus catalans, tenim opció o no? Podem fer un projecte i em diu, home, amb Barcelona al capdavant, certament teniu possibilitats. Nosaltres ara haurem de treballar durant mesos i durant anys, I, per tant, nosaltres això ara és el que ara hem de treballar. Ara és un punt de sortida en el qual jo havia de fer explícit l'objectiu. Perquè com que després haurem de començar a treballar, Barcelona és coneguda al món com una ciutat mediterrània. El que el món ara ha de descobrir és que, a més, a molt poca distància, tenim unes magnífiques muntanyes. Són les Olimpiades de Barcelona i els Pirineus. Per tant, nosaltres exposarem el que som, com sempre. Com sempre que guanyem, nosaltres és perquè exposem el que som. No hem de fer cap element artificial, perquè és la fortalesa de Barcelona i de Catalunya, d'un país que té una magnífica capital reconeguda arreu i una capital que es posa al servei del seu país per generar un projecte que, entre altres coses, ens ha d'ajudar segurament a millorar les nostres comunicacions, a establir que el Pirineu ja mai més serà una barrera, sinó que serà un punt d'encontre. Que això ens reforça la nostra euroregió, la nostra capitalitat a Catalunya i a la Mediterrània, que ens reforça novament doncs, la nostra marca i la nostra realitat en el món. Bé, i és que només hi veig avantatges. Xavier Trias diu que no ho han consensuat prou, que no els hi han dit en prou temps ni han de la mà amb aquest anunci. Sobre això s'ha de ser molt clar, si està o no s'hi està. I jo crec que és el moment d'estar-hi. I, a més, hi ha la mà estesa per estar-hi tots, perquè serà entre tots que ho farem. Aquest és un projecte de ciutat i de país. No ens enganyem, és un projecte de ciutat i de país. I és un projecte de mig i llarg termini. És la primera vegada que els Pirineus de Catalunya s'ofereixen al món pels Jocs Olímpics. El món no coneix que Catalunya té uns magnífics Pirineus. Seria l'únic cas de ciutat que acolliria els d'estiu i els d'hivern. Això no ha passat mai. Bueno, doncs que Barcelona és que podem aspirar a fer això. Ens trobarà Jaca? Jo sé que nosaltres anirem a oferir el millor que tenim i a competir. Ha parlat amb Pasqual Maragall, que buscava justament aquesta candidatura conjunta? L'únic que he de dir és que no és possible. És a dir, hi ha requeriments tècnics de l'olimpisme. Però jo crec que ell expressa la voluntat de, malgrat competir, poder-nos donar la mà, no? I crec que aquest és un sentiment que l'honora, a més. Alcalde, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. El Matí de Catalunya Ràdio és informació. I molt més que informació. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.